els nens i nenes de P4 ens porten una gran notícia. Definitivament ha arribat a les nostres vides un nou single de Bombay. Es diu Vuela i tal com esperaven no ens ha decebut en absolut. Després molt bon rotllo i sent honestos, això és el que més necessitem avui en dia. És una autèntica meravella, es miri per on es miri. Amb tots vosaltres, els nens i nenes de P4 i la seva coreografia. Vuela, de Bombay! Yeah.
aspettando la notte.